Soc la Carolina Crespo, soc mentora d'Inspirastim, soc arquitecta de formació i des de fa 20 anys professora de tecnologia a l'Institut Bellvitge d'Hospitalet. Jo soc professora d'un àmbit en el que a partir de que la matèria tecnologia es fa optativa i el batxillerat, les noies desapareixen. És un problema i calen solucions i una de les solucions és aquesta. I m'agrada sentir que estic fent alguna cosa profitosa per a la humanitat. Soc mentora, soy mentora.